Com cada any, amb l'arribada del 9 d'octubre, Dia del País Valencià, es celebra l'acte del Correllengua. Enguai, al nostre municipi, a Guardamar, es va celebrar el 5 d'octubre i ha estat dedicat al 100 aniversari del naixement d'Enric Valor i de Sanchís Guarner. Ha sigut a les 6 de la vesprada i des del Centre d'Estudis Universitaris quan va iniciar la marxa els organitzadors, col·laboradors, estudiants universitaris i resta de la gent del poble, acompanyats per les alumnes dels centres educatius del nostre municipi. Han portat la flama des de l'inici de l'avinguda del País Valencià fins a la plaça Jaume II. En arribar fins a la plaça Jaume II s'han llegit diferents manifests per cadascú dels centres escolars del poble, així com dels organitzadors i col·laboradors. S'han escoltat el so de la muixeranga, tocada a càrrec de la colla de Dolçainers. Les actes del Correllengua 2011 han estat organitzats a càrrec de l'Associació Cultural La Rata Sallarda i de l'Associació Cultural La Gola del nostre municipi. L'Associació Cultural La Rata Sallarda, La Gola de Guardamar i l'Ajuntament de Guardamar un any més han fet possible que l'acte del Correllengua arribi fins a Guardamar. A continuació, anem a llegir els manifestos que les escoles hagin escrit. Avui ens reunim amb el motiu del Correllengua que recorre el País Valencià per a ressaltar la plena oficialitat legal i reial de la llengua valenciana. A més, fomentar la normalització del seu ús a la vida quotidiana. Volem que la deixin ser la llengua normalitzada a les nostres escoles i els nostres centres d'ensenyament, però que puga ser també la llengua parlada i escrita. Al carrer, a les fàbriques i els tallers, als despatxos i a les oficines, a l'administració i als mitjans de comunicació, sense obstacles imposats ni conflictes artificials. Commemorem el naixement d'aquestes dues persones que tant han treballat per a donar a conèixer el valencià. Per tot això, en aquest acte, desitgem ratificar l'ús normal del valencià, la feina feta i, sobretot, la nostra voluntat de continuar treballant en aquesta línia. Endavant en el Correllengua! Un any més, i ja vam presumir, la plaça del Correllengua ha arribat a Guardamar i a aquesta simbòlica plaça del Jaume II. Què significa aquesta flama que hem portat fins a aquesta plaça? Significa que el valencià és la nostra llengua, la llengua de la nostra terra. Significa, sobretot, que, independentment d'on hem pogut néixer, estimem el valencià i que el volem utilitzar en totes les esferes de la nostra vida. En valencià vam parlar i escriure moltes persones importants, com per exemple Enric Valor i Manuel Sanchís Guarner, dos escriptors que ara fa 100 anys van néixer i que avui volem recordar pel seu treball, els seus llibres i el seu gran amor a la nostra llengua. També volem expressar en la flama d'aquest Correllengua el nostre desig que la valencià siga la llengua en classe, en el pati de jugar, en la televisió, quan cantem, quan ens relacionem, quan anem a la catequesi. Igualment, volem que siga la llengua dels nostres pares, independentment de que hagi nascut o no a Guardamar. Que el valencià siga la llengua a les fàbriques, als tallers i a les oficines, en l'administració i en els mitjans de comunicació. Per acabar, volia ratificar la satisfacció per la tasca de pares, professors i institucions en defensa del valencià i, sobretot, el nostre compromís de futur per a que el valencià ocupi un lloc que li correspon. Sigui instrument d'afirmació i ens permeti ajudar a construir la societat que necessitem per al segle XXI. Visca Correllengua, visca valencià! Per a concloure l'acte, s'ha repartit mona i xocolata entre els xiquets assistents.